Sabeu que hi ha pobles que pinten totes les cases del mateix color per seguir una línia estètica? Com a Cadaqués, que totes les cases són blanques. Doncs avui no som a Cadaqués, som a Santpedor. Ole tu! Ole tu! De moment tot va malament. Jo tanco el tractor aquí dintre. Va bé. Però què locura és esta? Em sabria dir quin edifici és això? Què és? Sí, porta aquí. Portal de Berga, Cal Patet. Ho dic perquè aquí posa Cal Patet amb E Sí. i allà posa Cal Patet amb A. Cagada. Sí, cagada. Si fos Patet, en principi hauria de venir com de pet. Seria com un pet petit, no? Sí. Ui. Tram experimental. No sé què experimenten exactament, no... Escolti, es pot saber què fa, que l'he vist a tots els plans, que ens va seguint tot el rato? És que faig de figurant. Bé, doncs acompanyi'm, que anirem a fer tertúlia. Y pues nos la vamos a pasar chingón. Si viu bé Santpedor? Molt bé. Molt bé, estupendo. Josep Maria, vostè l'hem anat veient tot el programa, de fondo, què feia? M'ha agradat sempre doncs, fer de figurant, i he sortit bastantes vegades a la tele. Figurant professional. Sí, i quan veig doncs, unes càmeres intento anar-ho seguint. Este tío es un campeón. Santpedor es coneix també perquè és el poble del Pep Guardiola. Efectivament. Quan deies, de on sou? Oh, som de Santpedor. La gent ja et contestaven, Pep poble Guardiola. del Pep Guardiola. En principi, abans era del timbaler del Bruc, no? Joder. De petit el havia vist per aquí i ja jugava a futbol per allà. Diu que sí, que picava a les portes i els veïns estaven enrabiats. Ui. Els meus fills a vegades anaven a la plaça, s'anaven a jugar allà amb ell i els ensenyava bastant a jugar a pilota a la canalla. I dels 5 fills que té, que els hi va ensenyar a jugar a futbol No a n'ha Pep jugat Guardiola, no els hi devia ensenyar massa bé. No doncs. l'ensenyava massa bé, segurament. Tenia un rector molt modern, aquí, Moranet, Moranet. Moranet. Aquest any, pels Reis pels Pastorets, va fer de rei blanc i ell era negre. No va haver de pintar de blanc. I com ho va... Jo m'he de... I el negre el van pintar. Aviam. Un de blanc el van pintar de negre. I el negre el van pintar de blanc. Yo no quiero ser así subjetiva, pero es que esto es un lío, ¿eh? El twerking el coneixen? No, Twerking? no. Porta un vídeo, ja veuran, els El ensenyaré. twerking que ballen a les discoteques, no? Jo no es balla, El això. No és ball, això? Què és això? Això és varietet. Varieté. Varieté. No sé què és això. Exhibició. Això és divisió per provocar els homes. S'hi veurien en cor de... No. Sí, home, sí. Aviam. Mira, això No, és això l'explicació. Això d'ensenyar el cul, no, mai que em fa això. Això és el que hem de fer. Anda, que vols que fem més riu al poble? Si vols ballar amb el set un pas doble, et diré que sí. Vamos allá, ¿no? Ensenyi'm el Ui, el vals. vals. La. Com seria el tango, aviam? No. Tango no. Va, És baixar i llavors cul endavant, cul enrere. Remena, nena. Josep Maria, ets capaç de així? Oi, per què no? Claro que sí, campeón. Ella es volia una res així. Ella fa més. Maco, perquè sí. Què hi posa aquí? Aquest carrer, quin carrer és? Sant Francesc d'Assís, si ho posa Francesc. Francesca. S'ha equivocat amb una lletra, aquí. Sant Francesc d'Assís. Sant Francesc d'Assís. Sex. Francesc. Diuen que quan el peio va a un poble, Sí. l'alcalde es posa a tremolar, perquè en un lloc o altre una cagada trobarà. He portat una escala i si de cas ho arreglarem. Sí. Ah, sí. Estàs segur? Aquí bé, ho arreglarem, això. Oita. Sant Francesc F. E. S. I fer. Ahora me ha venido tu cara. Ara sí. Molt bé. Què us sembla? Molt bé. Molt bé. Gràcies. Molt cutre.